Hola a tothom, sóc en Jordi i us parlo des d'Olius, al Solsonès, a Conscientia, on avui volia explicar-vos què són les cures egipci-essènies. Jo crec unes grans desconegudes. Com el nom indica, venen ja de l'època dels egipcis, després van passar cap als essenis, el col·lectiu que va estar donant suport a Jesús abans i durant la seva encarnació aquí a la Terra, que precisament s'anaven amb les mans, amb olis, i Jesús, també amb la seva alta vibració, s'anava ja amb la presència, amb les mans i de veu, amb el seu ser, tot ell ja aconseguia sanar les persones. Doncs bé, a dia d'avui, a través de Daniel Meroir, a través de Bernard Rouge, que és la persona amb la que jo em formo, aquestes tècniques s'han recuperat i s'han adaptat pel nostre dia a dia. Treballen amb el nostre cos energètic, és a dir, a part d'aquest cos físic que tots veiem, tenim també un cos energètic més sutil que no identifiquem tan fàcilment. Són diferents el que es coneixen com a nadis, corrents energètiques que passen pel nostre cos. Aquestes cures el que fan és procurar que aquests corrents energètics estiguin en les millors condicions possibles, que no hi hagi bloquejos, i això ens repercuteix en el nostre benestar físic, emocional i mental. Penseu que un problema energètic, un bloqueig energètic, ens pot repercutir en altres cossos físic, per exemple, o emocional. També moltes vegades portem històries de vides passades que també ens afecten a dia d'avui. Per tant, a vegades són memòries que nosaltres conscientment no som capaços de veure, però a través del treball energètic també es porten cap al conscient perquè les puguem transmutar i perquè les puguem integrar i ens permetin evolucionar en el nostre camí de vida. Les cures es fan en un entorn en camilla, un entorn que el facilitador, en aquest cas jo, procura que sigui el més acollidor, amb el màxim de respecte possible, amb un entorn sacralitzat, amb un entorn que és el màxim cuidat possible, perquè quan es treballa un cos energètic d'una persona estem entrant en una part molt íntima. Per tant, hi ha d'haver la confiança entre el facilitador i la persona que ve. Això és molt important. Com he dit, es treballa amb olis, es treballa amb les mans directament sobre el cos, sempre amb molt de respecte es cobreixen les parts més sensibles, i si la persona no vol que hi hagi contacte directe amb la pell, també es pot fer sobre la roba, perd una mica d'eficiència, però també serà el que en aquell moment necessita la persona. Això es treballa en diferents posicions. A l'inici de la sessió el que fem és tenir una mica de conversa per veure què és el que us motiva a rebre aquestes cures, quin és el motiu de treball, i a partir d'aquí jo escullo quina és la cura que més s'adapta en aquest moment en el que veniu. Sempre, per part del facilitador, en aquest cas jo, procuro estar en la presència, en l'ara i aquí, perquè és una part vital i importantíssima. No som més que canals per facilitar aquesta energia, perquè l'energia arribi al vostre cos energètic, però també es demana que la persona que ve sigui el màxim d'activa possible, respirant, o sigui, no venim aquí a relaxar-nos o a dormir, sinó que és un treball també de presa de consciència, és un treball que va molt a fons i que per tant requereix també d'aquest treball actiu, d'aquesta voluntat de fer aquesta transformació també energètica i que després remourà moltes altres parts dels nostres cossos. Una mica això és el que us volia comentar, com funcionen aquestes sessions. Acostuma a durar una hora, més o menys, depenent, i sempre això, des del màxim respecte i des del màxim entorn i de confiança que s'ha de crear. Doncs bé, això és el que us volia comentar. Si teniu dubtes em podeu preguntar. Si esteu interessats en provar alguna sessió també ho podem fer, em contacteu i l'agendem. I a partir d'aquí és un treball que de forma sutil farà que el vostre cos, la vostra vida canviïn coses i es vagi evolucionant cap al camí que en aquesta encarnació us pertoca o hem vingut a fer aquí a la Terra. Com sempre, gràcies pel vostre temps i estic a la vostra disposició. Fins la propera.